Una llengua mostra sentiments quan les seues paraules ixen de la boca i es mostren. Però aquestes sols comencen a ser part de la història i de la identitat d'un poble en el moment que s'escriuen. Quan el món dels llibres dibuixa la identitat d'una societat, el món s'envolta d'espis que remeten a la comunitat que els va escriure. A València, un extens univers de llibres va escampar la seva personalitat pel món. Va fer que el valencià fora més que una forma de parlar. Va mostrar-la com a font d'expressió. Avui celebrem que aquests llibres que es van escriure en valencià i els que sortosament es continuen descrivint tenen valor i importen. Estem a 20 de novembre, Dia del Llibre Valencià, i volem celebrar, especialment amb la infància, que també avui festeja el seu dia. Visquem el 20 de desembre valorant els llibres valencians. Paga la pena tindre present que el valencià és una llengua de futur, gràcies als llibres que l'escriuen i als lectors i lectores que el llitgen. Vivim llegint i fent-ho en valencià. 20 de novembre. És el dia del llibre. Valencià! 20 de novembre, Dia del Llibre Valencià.